També hem de dir que vostès poden trucar, si són Mossos d'Esquadra o no, al 93 363 0505. 93 363 0505. Amb nosaltres el Toni Castejón, de Comissions Obreres de Mossos d'Esquadra. Toni Castejón, molt bon dia. Hola, molt bon dia, què tal? Una setmana plena de polèmica, no?, per tot el que ha succeït després de la detenció de Juan Andrés Benítez. Una setmana molt complicada. Ja portem dies, però especialment arrel de l'aparició d'un vídeo, que aquest vídeo és parcial, només es veuen imatges de la part final d'una detenció. Doncs bé, a partir d'aquí ja no diré crítiques, sinó la quantitat de barbaritats, la quantitat d'insults, paraules en titulars, fins i tot en premsa, de la paliza de los Mossos. Asesinos, o sigui, se'ns ha dit absolutament de tot, de gent que demostra clarament que no té cap tipus de coneixement, ni en tècniques policials, ni en arrestos, ni en res similar, i en aquest joc han entrat mitjans de comunicació i han entrat també els polítics de ple. És a dir, hem sentit declaracions al propi Parlament de Catalunya que com policies són absolutament insultants. Si aquests són els nostres parlamentaris, no m'estranya que estiguem com estem. I en aquest sentit, ara ho parlarem una miqueta més detalladament, però ha sigut una setmana molt complicada i de moment segueix igual. Complicada. El passat dimecres vau estar també al programa Vespre a la 2 de Televisió de Catalunya, tant tu com el representant del Sindicat de Policies de Catalunya, el David Miquel, no? I vau explicar una mica el que va succeir. Qui vulgui veure què és el que van dir en aquest programa, entrant ara mateix al meu Facebook, Xavi Collado, al facebook.com/Xavi Collado, doncs ho veureu ara mateix perquè el tornem a penjar per totes aquelles persones que vulguin veure el vídeo i el que va passar. Què és el que va passar, Toni? Bé, recordem una mica com va anar l'actuació. El tema venia d'aquest senyor. Va començar a barallar-se amb una senyora que estava dins d'un vehicle, és a dir, va començar a agredir-la pel motiu que fos. Estava molt fora de si aquest senyor, molt violent, fins i tot pel que ens expliquen, tot això ja es demostrarà en seu judicial, doncs es donava cops amb el cotxe. El fill d'aquesta dona va pujar a buscar el seu pare, perquè estaven agredint a la seva mare. Sí. Va baixar el pare i llavors van tindre ells dos una baralla, pel que expliquen els propis veïns, important. És a dir, es van golpejar, però bé. A l'estona van arribar els Mossos d'Esquadra. Sembla ser que en aquest punt els dos estaven ja més o menys separats i més tranquils. En el moment que Mossos parlen amb un i parlen amb l'altre, quan volen identificar aquest senyor, és quan comencen els problemes. Directament es posa superviolent, especialment amb una companya, la qual l'agafa pels cabells, l'arrossega pel terra, hi ha mossegades, hi ha cops de tot tipus, i aquí, evidentment, comencen els problemes greus. Estem parlant d'una persona que físicament era molt forta, s'han difós per diferents mitjans fotos d'ells, fotos d'aquest senyor, i era una persona físicament amb molta musculatura i, evidentment, fora de si, i era molt complicat aturar-la. A partir d'aquí comencen a arribar patrulles, entre 2 agents no poden amb ell, entre 3 o 4 no poden amb ell, acaben venint 6 agents, fins i tot, al final de tot, són 8 agents, però aquí és quan comença el vídeo. És a dir, t'estic explicant que abans ha hagut agressions als policies, agressions a una dona, això no ho oblidem, O sigui, això comença perquè aquest senyor està agredint a una senyora que estava dins del seu vehicle amb el seu fill petit. Comença la detenció, la reducció d'aquest senyor, no es pot amb ell perquè físicament està fortíssim, Mossos que van pel terra, Mossos agafats pels cabells, Mossos agredits, Mossos mossegats, i quan estem a sobre, que entre 4, el que es veu a les imatges del vídeo, jo crec que aquest és un punt molt important, el que s'està veient a la imatge del vídeo no és que ell estigui detingut i emmanillat i estan els Mossos a sobre perquè sí, i li estan donant cops com es pot veure a les imatges si algú interpreta. Hi ha 4 agents que estan intentant com poden emmanillar-lo. I en el moment del vídeo que es veu, que amb ell no se li veu perquè estan els 4 a sobre, no hi ha manera d'emmanillar-lo. Ell no dona el braç a torça i a partir d'aquí, com poden, ho fan. És veritat que es veuen cops, a la seu judicial ja s'explicaran aquests cops, però són cops, per posar-te un exemple, i no estic dient que sigui així, però podria ser així, doncs perquè aquest senyor se li dona millor un cop al braç perquè deixi d'agafar la mà d'una companya o d'un company per portar-se a la boca i mossegar, per dir-te alguna cosa.
Llavors, clar, si tu no expliques això, el que veu la gent és la imatge de que hi ha 4 policies a sobre una persona, el que interpreta la gent o el que han interpretat molts periodistes ha sigut que ja estava manillat, ja estava controlat, estan a sobre i estan donant cops, és que això no ha sigut així. Això ja s'ha explicat en seu judicial, però la interpretació que s'ha fet ha sigut insultant, una autèntica barbaritat, i et torno a dir, o sigui, en aquest sentit donen ganes de plegar, no t'ho diré d'una altra manera. Si estem treballant amb els recursos que tenim, si estem treballant amb la poca defensa jurídica que ens està donant tothom en aquest sentit. El propi departament no ha sortit a defensar-nos, simplement ha dit que no es facin judicis paral·lels. Podia haver estat pitjor les seves declaracions amb l'historial que tenim de polítics, però la veritat és que és una situació molt compromesa i que els policies ho estem pagant moltíssim. És a dir, la imatge ara mateix... Jo només posaré un petit exemple. La meva mare, i mira que la meva mare, si hi ha algú Mossos, si hi ha algú... Doncs parlant amb ella el que va veure posant la tele és paliza de los Mossos. I ella mateixa parlant em deia, però com és que le estaven pegando así? I llavors jo li vaig explicar, li vaig dir, no mama, és que això no va així, perquè abans ha passat això i el que està passant, el que tu estàs veient la imatge és això. I això jo crec que és molt important, l'explicar els detalls. El que no pot ser és que a la mínima, a la primera, tothom es tiri al sobre, tothom es tiri al coll, Mossos torturadors, Mossos assassins, la paliza de los Mossos, això és una autèntica vergonya, és que no té un altre nom. O sigui, a mi ja m'ha arribat de companys que diuen, escolta, la propera vegada que vagin ells, o és més, com algun company ens ha fet arribar, escolta'm, doncs proposa aquests mateixos que opinen d'aquesta manera, doncs que agafin a un, si som 6 a la sala, que agafin el més fort i entre els 4 o 5 l'intentin reduir. Però que ho facin 2, perquè clar, si són 4 la imatge no agrada. Que ho facin 2, a veure si poden. I si no poden, a veure si demanen recolzament dels altres 2. I entre 4, a veure si poden. Vull dir, és una feina molt complicada i francament, el que no pot ser és aquest poc suport, aquesta poca comprensió i sobretot aquests qualificatius insultants, perquè no, és que és absolutament intolerable. És més fàcil reduir una persona quants més agents participen en aquesta reducció? Evidentment, i sobretot si estem parlant d'una persona forta, fora de si i absolutament violenta. És a dir, entre 2 a lo millor podem, però evidentment si som 4 hi ha diferents tècniques, per exemple, un distreu mentre l'altre va per darrere, i sobretot quan està al terra tu pensa que l'has d'agafar i l'has d'emmanillar. Primer per autoprotecció d'ell mateix, que no s'autolesioni com era el cas, i després evidentment per l'autoprotecció teva. Llavors, no és la primera vegada i d'això passa molt sovint. O sigui, el fet de que per reduir una persona, és que a mi m'ha passat, treballant, a mi m'ha passat que entre 2, 4 i fins i tot 5 o 6, doncs per reduir una persona hem tingut que aplicar-nos tots, ens hem emportat tots cops, anar pel terra, i entre 6 passar-ho molt malament per acabar reduint-lo, i si hagués sortit la imatge, doncs potser ens trobaríem amb la mateixa problemàtica, torturadors i tot tipus de qualificatius. Aviam què diuen també els oients. Joan, a Barcelona, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, què diu? Mira, jo trucava, jo soc mosso, porto gairebé 6 anys al cos, i quan vaig entrar amb una feina que m'encantava. Per mi era la millor feina que podia assolir. I tot i així, jo vaig a treballar cada dia amb moltíssimes ganes i cada vegada em sento més, a part de més desprotegit, més rebutjat, tot i que jo sempre que vaig a treballar dono la meva vida per la meva feina i em sento que no em fa falta que m'ho agraeixin, però cada vegada que veus totes aquestes coses jo m'he arribat a trobar amb un detingut a l'àrea de custòdia de dir-me, ara em picareu? I això em dona molta pena, molta llàstima. Clar. I trobo que els mitjans de comunicació s'estan fent molt mal. Molt mal. No sé, cada vegada estàs més desmotivat. Tot això s'hauria de regular una mica perquè cada vegada els companys estan molt més desmotivats, amb menys ganes de treballar i, bueno, que s'ho estan carregant tot. Pel meu parer és el que opino. Doncs molt bé, Joan, gràcies. I una coseta, com a últim volia dir que tots són Ciutat Vella. Molt bé. Que estic amb els companys de Ciutat Vella. Doncs gràcies, Joan. Gràcies. Si permets, gran frase, tots som Ciutat Vella, perquè ara mateix és el sentiment dels agents i del cos. És així. I em queda una frase que ha dit que s'ho estan carregant tot. Jo crec que és l'autèntica veritat. Hi ha una campanya en contra dels Mossos d'Esquadra? Més que campanya, hi ha una estructura impotent que s'està carregant molt el sistema. O sigui, i quan parlo d'això, parlo de fins i tot
que hi hagi parlamentaris o que hi hagi algun polític que pugui dir o es pugui permetre el luxe de dir que Catalunya té un problema i aquest problema es diu brigada mòbil, el Santi Avalots. Vull dir, comença a tirar d'aquí cap a baix i sortiran, doncs bé, webs. Aquesta setmana ha hagut un fet per mi molt greu. Ha sigut una web que, bé, no diré ni el seu nom perquè no val la pena, però que sempre tira contra Mossos, per dir-ho d'alguna manera. Ja és molt coneguda en aquest sentit. El que és intolerable és que comenci a penjar Facebooks personals d'un company de Ciutat Vella. La seva campanya ara és destrossar Ciutat Vella. És a dir, agafen qualsevol fet, recorden fets de fa 3 anys, mosso imputat, mosso no sé què, però s'han passat totes les línies. És a dir, aquesta setmana treien el Facebook personal d'un agent, suposat Facebook personal, perquè tampoc era amb el seu nom, sinó amb un nick, i el que feien era aquest nano, com pots fer tu, com puc fer jo, penjava un vídeo del que fos, en aquest cas era un vídeo d'una presó de Rússia, en la qual veien imatges fortes. En aquesta web la notícia, el titular, era un mosso a Ciutat Vella fa apologia de la tortura. I això s'ha publicat així, amb 2 collons, per dir-ho d'alguna manera, i ningú reacciona. M'entens? O sigui, el que no pot ser és que sempre siguin els sindicats que estiguin donant la cara. Aquí hi ha un departament darrere que té que defensar la seva gent a nivell personal i a nivell de feina. Jo puc acceptar una crítica per una actuació. El que no puc acceptar és que si jo penjo, o com ha passat, que amics meus comenten un post meu del Facebook, resulta que rebin absolutament de tot i es vegin obligats a tancar el seu Facebook personal, no? O sigui, estem parlant ja de la vida personal i aquí jo crec que s'estan passant 3 pobles. Ramon, a Girona, bon dia. Hola, bon dia, Xavier Collado. Agrair-te, primer de tot, l'espai que ens ofereixes cada setmana perquè Toni Castejón pugui defensar-nos com ho fa cada setmana. I una abraçada, Toni, saps que estic amb tu 100% i molts ànims per seguir així. Ramon, entenc que ets mosso d'esquadra. Sí, soc mosso d'esquadra fa 21 anys. Porto un any i un any i mig, alliberat per un sindicat intentant defensar el cos perquè des de dintre, portant un uniforme, és impossible defensar el cos perquè ni t'ho permeten, i sota el paraigües de l'alliberament i això tens aquest espai per poder opinar més o menys lliurement. Dit això, heu parlat de persecució, una campanya contra el cos de Mossos. Jo ho tinc clar que sí. Hi ha un aprofitament de fets i incidents que són aprofitats per part de la societat, per partits polítics, siguin de Catalunya o no, per menysprear-nos. Se generalitza molt, segurament hi ha actuacions que no ens agraden, hi ha altres que ens agraden i no surten a la llum, i jo com a part implicada crec que els responsables de tota aquesta campanya que s'afavoreixi i que no està allí ja d'una vegada són el govern de la Generalitat, l'altre govern que va existir del tripartit, l'actual govern amb el recolzament d'Esquerra Republicana, que no dubtem de que ahir va ser el motiu de no cessar el director general va ser per recolzament d'Esquerra Republicana, i molt responsabilitat tenen la prefectura del cos, o sigui, estic parlant dels comissaris, els quals no surten a la llum i no opinen, com el portaveu comissari, per aturar i explicar, com està explicant perfectament Toni Castejón. És la meva aportació al programa. Molt bé, doncs Ramon, moltes gràcies. Des de Girona. Girona, gràcies. Gràcies. 93 363 0505. Indignació, al cos de Mossos d'Esquadra? Absoluta. Si em permets, saludo els 2 companys. A Ramon, que el conec molt, s'ha trencat la cara aquesta setmana, com David Miquel i jo al programa teu, doncs s'ha trencat la cara defensant-nos, cosa que, com ell molt bé ha dit, no ha fet ni el portaveu de Mossos. No sé per què voleu un portaveu si en un cas així no surt. És un comissari i surt per explicar quan es fa una operació important o altres coses, però jo crec que té que ser el que surti en casos com aquests. No ha sortit ningú. I a Ramon, en aquest sentit, aquesta setmana, doncs ha patit com nosaltres les crítiques. Tothom que ha sortit defensant a Mossos ho hem patit d'alguna manera, són coses que estan assumides, però que igualment se li té que valorar. Indignació absoluta, absoluta. Jo dic que els foros bullegen, la gent està molt indignada perquè veuen això. És a dir, veus que una actuació que entens que la imatge visual, per qui no conegui, per qui no sàpiga, doncs s'ha d'explicar molt bé, perquè s'ha d'explicar, respectar que està en seu judicial, i es veurà, però és que a partir d'aquí, que si el separin del servei, que és una vergonya que no es faci, que és el que t'he dit abans, que si pallissa a los mozos,
paliza de los Mossos, que si assassins, vull dir, és absolutament indignant. I després també heu tingut crítiques des del col·lectiu gay. Bé, aquesta història, sí. Jo crec que aquí tothom s'ha sumat ja. Ha sigut un tema... Tot bé perquè, a veure, quan estem en contacte amb persones que estan ferides amb sang o ens mosseguen, nosaltres tenim una sèrie de protocols, tenim una sèrie de mesures de protecció. Llavors, especialment va ser un altre sindicat, el Sindicat de Policies de Catalunya, que al seu comunicat, quan va recolzar els companys, va posar que havia Mossos ferits, tot i que lamentava molt la mort d'aquest senyor, però que havia Mossos ferits i que fins i tot tenien que tindre aquest tipus de tractament. A la mitja hora, webs com la que t'he dit abans, que no diré el nom, doncs va treure qui era aquest senyor. Fins aquell moment ningú ho sabia. O sigui, jo és que no sabia ni si aquest senyor era gay, ni si era empresari, ni si era res. O sigui, nosaltres ni ens va ni ens ve. Era una persona que havia sigut violenta i que l'actuació va ser la que va ser. Doncs bé, llavors es va dir que aquest senyor era gay, que era un empresari que tenia diferents botigues, i no van trigar ni una hora en sortir dient que, clar, han dit que tenen aquests tractaments antiretrovirals, insinuant que, com era gay, que tenia sida. Llavors dius, però què estan dient? Si ningú ha parlat ni de la sexualitat de ningú, de res. Simplement estaven dient el que havia passat amb els Mossos i el tractament que havien tingut. Doncs a partir d'aquí, com després va sortir publicat que aquest senyor era gay, doncs ens han dit, bé, en la línia s'ha sumat tothom i ens han matxacat absolutament, francament. Bé, a partir d'ara què? Què fareu, Mossos d'Esquadra? Doncs mira, ja hem viscut temporades molt fortes, en aquest sentit. Jo crec que de moment aguantar, evidentment, no queda més remei, és la nostra feina. El que sí que jo crec que tenen que canviar coses internes i externes. Si primer els propis polítics no són conscients de la feina, de la importància de la policia, de que no tenen una seguretat per poder treballar, que qualsevol cosa és qüestionada, que todo vale, que tirar merda, perdó que ho digui així, als Mossos a una actuació és gratis, queda impune. És a dir, tu em pots acusar els Mossos de torturadors, d'assassins, de no sé què. Si després es demostra que no, tu creus que algú els demana explicacions legalment a aquests senyors? Perquè es tindria que fer. Doncs no ho fa ningú, a no ser que el propi agent es bellugui o via sindicats es faci. Com això no passa, o els propis polítics són els primers en criticar i dir frases com que hi ha pomes podrides, doncs evidentment tothom s'apunta i passa el que passa. D'altra banda, també el conseller Espadaler ja ha anunciat que la supressió de les pilotes de goma serà progressiva, que s'eliminaran les pilotes de goma al cos de Mossos d'Esquadra. Sí, això ens va agafar per sorpresa ahir, aquest anunci, perquè encara estaven fent la comissió tot i que ja estaven a les valoracions finals de la comissió del Parlament d'ordre públic, dels elements que pot fer servir la policia, i en aquest sentit, sorpresos i esperem explicacions, perquè clar, l'únic que ha dit o el que s'ha insinuat, i fins i tot avui en un programa de ràdio ha dit, és que sí, que les pilotes de goma es treuen, que no és instantani, evidentment, que hi haurà altres recursos, però és que els recursos que ha insinuat són les llançadores de 40 mil·límetres que ja tenim. Es contradiu una mica perquè ahir el que va dir és que començava el tancament del tema pilotes de goma o que les traurien i a canvi ficarien algun altre tipus de recurs robust, crec que va fer servir aquesta paraula, i avui ja el que ha dit és que segurament la línia serà fer servir l'altra escopeta que tenim, que és una llançadora de 40 mil·límetres, que no té res a veure. O sigui, el que no pot ser és que quan ens trobem en situacions greus com les que hem patit, que ara ningú recorda, perquè sembla que només es recorda quan hi ha altres casos, però ningú recorda el Barcelona cremant, tots els contenidors, una cafeteria cremant-se, com van destrossar tot el paviment de la catedral, és a dir, 1.000 incidents que han hagut. Quan arribi a aquest punt, Mossos, és a dir, quan estan tirant de tot, quan estan cremant una cafeteria i tens 300 persones que t'estan tirant absolutament de tot, això ho has de tallar. Com ho tallarem? Fins ara es podia fer en pilotes. Per què? Per mantenir la distància. El que no farem és el cos a cos, l'arribar al contacte directe amb ells. Per què? Perquè hauran ferits, per no dir coses més greus, entre els propis policies i entre els manifestants. Llavors, la nostra postura, treballarem amb el que ens donguin.
És a dir, nosaltres i el propi Parlament, jo, que em va tocar comparèixer, ho vaig dir així, els polítics han de decidir i han de ser responsables, perquè de moment quan hi ha algú imputat no és un polític, tot i que ell dona l'ordre, sinó que l'imputat és el policia, que ja té nassos, això també. Treballarem amb el que ens donguin, però que assumeixin el que pot passar. És a dir, es treuen pilotes? Es treuen pilotes, cap problema, ells ho decideixen. Quan ens trobem en una situació així com aquesta que t'explico, d'alguna manera tindrem que tallar-la. Si no tenim un mitjà, i la llançadora que he insinuat avui no és un mitjà, perquè no és l'eina com per poder tallar, com per poder intimidar i poder acostar-te. Si no tenim una eina, el que tothom té que assumir, el propi Parlament, el conseller, la societat, tothom, és que potser no ens podrem acostar. És a dir, si estan gravant una cafeteria i és tot un edifici i n'hi ha 200 persones i s'estan tirant de tot, la policia no anirà a una mort segura, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, si estem a una distància i no ens podem acostar, no ens acostarem. I si els incidents s'allarguen un dia o dos, com passa en altres països i ha passat perquè no hi ha pilotes de goma, o no hi ha un mitjà amb el qual es pugui treballar, això passarà. I ara ningú pensa en aquestes coses. Vull dir que en aquest sentit, que quedi clar, ens treuen pilotes? Ens treuen pilotes, el que ells vulguin, però sobretot necessitem un recurs que de moment no han dit i el que han dit no serveix per poder treballar en condicions. És molt greu el que estem escoltant, perquè si els violents, que ja sabem que sempre els hi ha, saben això, actuaran ells amb molta més contundència. Però si està claríssim que ells saben això. O sigui, no han parat fins que les han tret, les pilotes. M'entens? O sigui, el següent serà treure... Bueno, ja hi ha gent que insinua que treguin la brigada mòbil, ja els estaria de fàbula, m'entens? Que traguéssim els antiavalots, un dos de Yupi i no sé, o sigui, que es pugui insinuar això és autènticament una barbaritat. Ara han sigut les pilotes, el següent serà la llançadora, no et preocupis. Si el que ens posa la llançadora ja es faran comissions, ja s'ho faran per tota la llançadora. Si es fiquen les tanquetes d'aigua, que això és una gran venuda de fum, o sigui, és un dels recursos que es diu i el propi senyor director general de la policia, Manel Prat, va dir que a partir d'ara tindríem una tanqueta que ja teníem i tal, que llença aigua. Això és una eina que tenim, de l'any 93, si no m'equivoco, no funciona, no té autonomia, per poder funcionar com a mínim necessites 2 o 3, jo crec que ni la veurem funcionar mai, a part que el propi funcionament com a eina, com màquina, està molt espaiada i no es troben peces, en fi, seria una història una mica llarga. Però si no tenim cap recurs, ja et dic, o sigui, jo estic sorprès perquè jo crec que la jugada era aquesta, dir, vale, traguem pilotes de goma, però hi haurà un altre recurs, que per algú són els polítics, per algú cobren, que pensin ells. Escolta, no sempre tenim que dir-ho als sindicats o als Mossos que donin una solució. Resulta que anuncia que te les treu, però no et diuen que treballaràs. Llavors, clar, ara mateix estem sorpresos, els propis agents antiavalots, jo vaig parlar ahir amb uns quants que ni sabien que avui s'anunciaria això, o que ahir ho diria el propi conseller, i estan una mica al·lucinants de dir, vale, no, cap problema, les traieu, però quan passi això, com treballarem? Com ho farem? Perquè el que no faré és anar que em matin, això també t'ho dic. Quina situació es pot veure més complicada en una ciutat com Barcelona quan venen aquests grups que sempre la lien, després d'una manifestació, i vosaltres, els Mossos d'Esquadra, ho sabeu molt bé, sempre la lien al final quan la gent normal, i diré normal perquè la gent que va manifestar-se és gent normal, pacífica, però estan aquests altres grups que són violents, que saben per on han d'entrar i com fer-ho, doncs quan aquests entrin i comencin el que dius, a cremar una cafeteria, com va passar a la plaça Catalunya, vosaltres no podreu actuar. És a dir, no podreu arribar fins a on estan ells, perquè, evidentment, el cos a cos, això ja seria, tercermundista, seria tornar a l'època medieval. Sí, clar, però de moment, és l'única... O sigui, perquè la gent es faci una idea, si n'hi ha un grup de 100 persones, com ens hem trobat, que t'estan tirant boles de ferro, que t'estan tirant projectils com ens en van tirar a la plaça de la Catedral, que semblava un canyó i ens van tirar fins i tot projectils. Quan t'estan tirant de tot, tu primer has de mantindre la distància, poder-te defensar, en aquest cas eren pilotes de goma, per poder-te anar acostant i anar dissolvent aquesta situació. Si jo no em puc acostar i m'estan tirant el que t'estic dient, el que no faré és anar-me apropant perquè em disparin i em donin i em volin de tot. Perquè jo puc parlar personalment de tindre un escut a la mà i que una bola te'l trenqui. Que et doni un impacte d'una tutxant al cap amb el casc i caure
rodó, companys que han caigut, amb la protecció que porten, perquè mira que van protegits. Llavors, què volen? Que ens acostem allà sense cap tipus d'eina per poder-nos acostar? No. Ens treuen les pilotes? Vale, però pensin una solució, senyors. És això el que estem dient. Molt bé, avui tenim molts temes, no els podrem tocar.